Em dic Prudent Penedès i estic convocada a parlar una mica del que va ser el Cine Club o Cine Fòrum Les Eps. Això va ser un episodi molt efímer, però molt intens, dedicat al cinema, que va durar des de l'any 1971 fins a 1976, aproximadament. I va sorgir d'una iniciativa de molts joves del barri que van decidir un bon dia convocar altres joves del barri per fer activitats. Llavors va ser molt, molt, molt espontani, molt poc estructurat, molt poc premeditat, convocar a tothom al local parroquial. I en allà van sorgir diferents iniciatives, com els que preferien fer excursions, els que preferien fer cant coral, i uns quants ens vàrem decantar per la possibilitat de fer cinema. Cinema, projeccions de cinema, en el format del que coneixem els cineclubs del moment. Hi havia algú entre nosaltres que estava més documentat i que assessorava una mica el que fèiem, i vam partir del que hi havia, que era un local parroquial que estava infrautilitzat, i un projector que no sé d'on va venir, i gent amb ganes de fer cine, i vam arrencar, no? Llavors, esclar, les condicions no eren les millors, perquè no era una sala preparada, no tenia cabina de projecció, ni tenia tots els requisits propis de mínims d'una sala de projeccions, però vaja, ho vam solventar, perquè vàrem millorar les condicions acústiques, vàrem mantenir una programació amb un enorme interès del moment, perquè eren les projeccions del moment, i bé, vam tirar endavant una iniciativa que jo recordo com molt, molt especial, perquè érem sobretot gent jove, que teníem ganes de passar-ho bé, de lligar, de veure cinema, i de fer aquest pas madur, en concret en el cas del cinema, del cinema d'entreteniment al cinema de pensar, no? L'art i assaig, no sé aquesta paraula qui se la va inventar, era una mica el motiu principal, no? Fer pel·lícules de pensar, però passant-s'ho molt bé. Recordo en concret una projecció del cuirassat Potemkin en la sala plena de gent i amb la banda sonora de l'exèrcit rus per apaivagar el soroll que feia el projector, perquè estàvem tots junts, espectadors, organitzadors, projector i pel·lícula. També recordo molt una sessió dedicada a l'Hora de los Hornos, això era un grau més en el tipus de programacions, perquè era una pel·lícula prohibida i una pel·lícula que va requerir tota una colla de preàmbuls, de preparació, d'estratègia, perquè justament era una pel·lícula que es proposava que cada projecció fos un acte realment revolucionari. Bé, una altra de les coses que recordo d'aquells anys era que part de l'acondicionament de la sala va ser fet per decisió nostra, com per exemple la insonorització enganxant caixes d'ous per tot el local, o bé encarregar una pantalla de projecció enorme que la va fer el pare d'un dels del grup, que era tapisser, i que una tarda vam aconseguir traslladar des del taller de tapisseria fins a la sala de projeccions, entre 8 o 10, un màstil enorme que circulava per els carrers de Gràcia, perquè era el que havia de ser la pantalla, encara me'n recordo, la pantalla de projeccions. Aquesta activitat de cineclub, cinefòrum, no crec que estiguéssim ni federats ni res, era molt... Ens va formar com a agents culturals, perquè ho veiem de fer absolutament tot, des dels programes fins a anar a buscar les pel·lícules, projectar-les, és a dir, vam viure tot el procés de la A a la Z. I
paral·lelament amb això, penso que s'ha d'inscriure aquesta activitat com una més de les iniciatives que en aquells moments hi havia, de moviments veïnals. Pensem que la plaça Lesepski, on tenia lloc aquest cineclub o cinefòrum, és una plaça connotada amb el cine. Havia tingut un cine molt important, que era el Cine Roxy. Havia estat escenari de les últimes seqüències de la pel·lícula Los Tarantos. Vull dir que és un lloc molt connotat, i sobretot mentre nosaltres programàvem amb tot l'esforç i amb tot el rigor les activitats de cineclub, la plaça estava ja dissenyada, ja hi havia com unes grans ratlles traçades amb una plaça que s'havia de transformar en pocs anys en una de les places més agredides, jo penso, de Barcelona, no? Llavors, el testimoni d'aquests anys de fer possible activitats de cinema en el mateix grau d'interès que podien tenir activitats d'excursionisme o de cant coral o de conferències o xerrades, era una manera més d'entendre el cinema. Em dic Prudent Penedès i sóc aquí convidada per parlar del que va ser el Cine Club o Cinefòrum Lesepski.